Per pal·liar els efectes del coronavirus, l'Ajuntament de Deltebre ha pres mesures per protegir a les famílies, empreses i comerços del municipi. Són 10 noves accions que s'afegeixen a les 12 mesures ja anunciades per mantenir la seguretat de la població. El govern municipal ha decidit modificar el calendari fiscal del consistori i endarrerir el pagament de tots els impostos previstos pel primer semestre de l'any. També s'ha acordat la suspensió de tots els procediments de cobrament iniciats per la via executiva a través de base i l'Ajuntament també deixarà de cobrar els preus públics de l'Escola de Música Municipal i l'Escola Bressol durant els dies de tancament. A més, també han previst crear un servei d'acompanyament a les empreses, comerços i a la ciutadania per acollir-se a les diferents ajudes que l'Estat i la Generalitat posaran en marxa. Per superar la crisi del coronavirus, es derogaran els terminis administratius de l'Ajuntament de Deltebre, la supressió del mercat municipal del dijous i el tancament de la deixalleria i el pàrquing d'autocaravanes.